El kit d'eines d'accessibilitat ajuda a avaluar l'accessibilitat dels continguts del curs i a identificar els problemes més comuns. Per a afegir el bloc Revisió de l'accessibilitat, activeu el mode d'edició i punxeu l'enllaç Afegeix un bloc. Des de la finestra emergent, seleccioneu el bloc de revisió de l'accessibilitat, que apareixerà a la columna dreta del curs. Aquest bloc no és visible per a l'estudiantat. Una vegada tingueu enllestit el contingut del curs, podeu revisar l'accessibilitat des del botó Envia per a analitzar. Després d'uns minuts, al bloc es mostrarà un resum dels errors d'accessibilitat classificats per tipologia: imatge, disposició, enllaç, multimèdia, taula o text. La icona de l'ull mostra o amaga un mapa de calor en la pàgina principal del curs per facilitar la detecció d'errors de cada activitat o recurs més ràpidament. La icona de la lupa dona accés directe al conjunt d'eines d'accessibilitat amb diverses opcions. La primera pestanya mostra el llistat d'errors amb l'enllaç directe per a editar-los i corregir-los. Una vegada fets els canvis, automàticament el sistema els tornarà a analitzar i actualitzarà l'informe i el llistat d'errors d'accessibilitat. En la segona pestanya trobem l'anàlisi d'activitat amb un gràfic de barres que indica la proporció de recursos i activitats que han sigut considerats accessibles o no. L'opció Tipus de contingut representa els errors d'accessibilitat classificats per tipologia en un gràfic d'anells. Finalment, en l'informe resum estan els diferents tipus d'errors d'accessibilitat del curs organitzats per categories, junt amb l'opció de descarregar l'informe en PDF. També podreu descarregar-vos aquest informe resum des del bloc de revisió de l'accessibilitat.